Avui, des de cada capital de comarca, els nacionalistes catalans ens alcem. Ens alcem amb un objectiu ben clar: reconquerir els nostres ajuntaments i endreçar la nostra terra. Perquè no n'hi ha prou amb resistir. És l'hora d'entrar a l'ofensiva. Comença una preparació meticulosa per a la victòria. Ho fem amb 2 anys d'antelació, perquè les grans gestes no s'hi provin. El 2027 no podem permetre'ns més traïcions. No podem deixar els consistoris en mans dels qui l'han omplert els nostres barris d'inseguretat, han afavorit la immigració il·legal, estès l'islamisme i han contribuït a la descomposició moral i nacional de Catalunya. Amb el silenci còmplice de tots els partits del sistema, han anat transformant el rostre dels nostres municipis i empenyent el país cap a l'abisme. Aliança Catalana diu prou. I avui, amb aquest acte unitari, proclamem que estem preparats per liderar el canvi. Vam néixer a Ripoll el 14 de maig del 2020 amb un sol objectiu: defensar la Catalunya sobirana, occidental i catalana. Des d'aleshores, cada passa que hem fet ha estat guiada pels valors que es defineixen com a poble. La llengua, la identitat, la dignitat, els drets dels catalans i la voluntat insubornable de restituir l'estat català. Ara, més que mai, ens calen patriotes valents, disposats a lluitar a primera línia. El teu suport és important, però la teva implicació activa és el que ens farà imparables. Amb una estructura que creix dia a dia i equips que s'organitzen arreu del territori, estem desplegant una presència sòlida a cada racó del país. Tu també pots formar part d'aquests equips. Uneix-te a la Reconquesta. Posa't al servei del teu municipi i ajuda'ns a construir una Catalunya des de la base. Això no va d'administrar engrunes, va de fer història. Va de construir la Catalunya lliure, catalana, pròspera i occidental que mereixen els nostres fills. Avui comença una nova etapa d'organització, preparació i victòria. Una etapa per conquerir poder local, municipi a municipi, carrer a carrer, plaça a plaça. Per posar Catalunya al centre i recuperar l'ordre, la sobirania i la llibertat. Amb determinació, sense por i amb la força d'una aliança que neix del poble i serveix al poble. Catalunya comença avui a preparar la victòria del 2027. Visca Catalunya lliure i catalana. 2027 no només votarem, decidirem quin país volem deixar als nostres fills i filles. Catalunya comença avui a preparar la victòria del 2027. Comença avui a preparar la victòria del 2027. Amb determinació, sense por i amb una força que neix del poble i serveix al poble. Visca Catalunya lliure i catalana. Vam néixer a Ripoll el 14 de maig de 2020 amb un sol objectiu: defensar la Catalunya sobirana, occidental i catalana. Estem orgullosos, després d'aquest any, poder dir que Aliança Catalana està preparada per poder entrar als municipis. Fa 2 anys, Aliança Catalana entrava per primera vegada als municipis catalans. I d'aquí 2 anys, Aliança Catalana tornarà a entrar amb molta més força als municipis d'aquest Principat. Serà una fita clau pel nacionalisme català, per dir-los cara a cara als partits processistes que som aquí, per no deixar-los passar ni una, per reconquerir el nostre país i la nostra llibertat. Moltes gràcies, estem preparats. De portar el nacionalisme català a cada barri, a cada plaça i a cada carrer. Ets la nostra força, som la teva veu. Catalunya està en situació d'emergència. Nosaltres hem vingut a tenir cura de Catalunya. Nosaltres, sí. Visca Aliança Catalana i visca Catalunya. Visca Catalunya lliure i catalana! Visca Catalunya lliure i catalana!